Vaig al pas. Oh my god! Wow! Vaig al pas, em veia. És la comunitat, Joan Buda. Man catxol llenc pa me fulbari. Em vas al basco ja que som i gato amb ta man catxol l'una. No, ni si era aquí bé, dama no vien. Tal que pa. Tal que pa bé. Si ti et tindic in gam xing xa. Ai, on ari ga xuc té. Tindac clic, xong xe cana xa de. Mam din la de allà.